Bon dia des de l'Ajuntament de Callosa d'en Sarrià, a través de la Regidoria de Cultura i des d'ací, des de la Biblioteca Pública Municipal, volem participar en la trobada virtual que celebreu aquest cap de setmana. I per això hem pensat que podíem contar un conte. I hem decidit contar Anem a caçar un os. I diu així: anem a caçar un os i en volem un de gros. Qui té por de l'os dolent? Ningú. Són molt i molt valents. Mira, quanta herba! Tot el camp està ben ple. Per damunt no podem anar. Per baix no podem anar. I com ho fem? Cal pensar. L'haurem de travessar. Anem a caçar un os. Un os molt furiós. Qui té por de l'os dolent? Ningú. Som molt i molt valents. Mira, quanta aigua! Tot un riu sencer. Per damunt no podem passar. Per baix no podem passar. Com ho fem? Cal pensar. L'haurem de travessar. Glop, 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 glop. Anem a caçar un os. Un os pelut i llardós. Qui té por de l'os dolent? Ningú. Som molt i molt valents. Mira. Mira, quant de fang. Tot un fang sencer. Per damunt no podem passar. Per baix no podem passar. I com ho fem? Cal pensar. L'haurem de travessar. Xipi-xopi, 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 xof. Anem a caçar un os. Un os ben horrorós. Qui té por de l'os dolent? Així no hi ha ningú perillós. Som molt i molt valents. Ai, quant d'arbre! Mireu, el bosc està ben ple. Per damunt no podem passar. Per baix no podem passar. I com ho fem? Cal pensar. L'haurem de travessar. Tipiti, topiti, tipiti, topiti, tipiti, topiti, tipiti, topiti. Anem a caçar un os. Un os lleig i monstruós. Qui té por de l'os dolent? Ningú. Som molt i molt valents. Escolteu, se senten trons. Quant de trons! És tota una tempesta. Per damunt no podem passar. Per baix no podem passar. I com ho fem? Cal pensar. L'haurem de travessar. Fiu, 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 fiu. Anem a caçar un os. Un os ben perillós. Qui té por de l'os dolent? Ningú. Som molt i molt valents. Mira. Mira. Quanta foscor! Tota una cova negra. Per damunt no podem passar. Per baix no podem passar. L'haurem de travessar. Tip-tap, tip-tap, tip-tap. Què és allò d'allà? Un morro ben humit. Orelles peludes. I dos ulls d'aire rabiosos. És un os! Vigileu! Retirada! Sortim de la cova. Tip-tap, tip-tap, tip-tap. Travessem la tempesta. Fiu, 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 fiu. Travessem el bosc. Tipiti-topiti, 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 tipiti-topiti. Travessem el fangueral. Xipi-xopi, xipi-xopi, xop. Travessem el riu. Blup, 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 blup. Travessem el camp. Xiu, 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 xiu. Arribem a casa. Obrim la porta. Pugem l'escala.
baixem l'escala, tanquem la porta, tornem a pujar, entrem en l'habitació, mos gitem dins del llit i mos tapem en l'endredor i mos tapem ahí baix. Qui té ganes d'anar a caçar un os? Doncs bé, esta és la història d'avui. I he pensat que si vos agrada, vosaltres podríeu caçar el vostre os. I per això anem a necessitar 2 rotllets de cartó per aconseguir el nostre os. Mireu, què necessitem? Necessitem 2 rotllets de cartó de les del vàter, val? Necessitem unes tisores i una barreta que pegue. Necessitem llapis, un color rosa i un rotulador, val? Agarrem un dels cartons i el tallem per la meitat. I el despleguem, val? I quan ja el tenim desplegat, allí el que fem és dibuixar les plantilles del nostre os. Fem 2 reolins més menuts i 2 reolins un poc més grans. I dibuixem les 2 orelletes. I després, en el rotulador, pintem de negre les dibuixos que havíem fet per a les patetes. I se'ns queda així. Val? Després, en les tisores retallem i apeguem. Al cartó li dibuixem un nasset, una boqueta, li pintem de color rosa les galtetes i li fiquem 2 ullets. I les orelletes les fem conforme volem, si les volem més redonetes o no. I este és l'os que he caçat jo. Espero que vos agradi i que disfruteu molt. Un beset a tots.